senyor Mustafà com entrant, no? Como cuando... Que tengo una abertura de 30 minutos por parte de la... Que yo no soy como tú, que yo no me sabo asegurar. I a més la... he afegit una... I que si vas... En aquest cas, sí. Jo venia cap aquí i dic, oi que és a la sala de... Vaja, jo pràcticament estic absolutament convençut de que... O... La tens? La terra nostra. No hi ha, no, perquè és no. Extraordinari. No. El senyor Mustafà el faci, vale? Aprovaven aquest reconeixement, honors, que podem... Amb el Teams només l'utilitzem quan ens connectem a... El que sí que demanarem a la síndica, perquè demà... Prèvia, de 30 minuts de cada partit, no? Del senyor Mustafà el faci, vale? En la intervenció del sèrie... Sí.